els aficionats als objectes antics han pogut gaudir una altra vegada de la Fira de Brocanters de Móra la Nova aquest diumenge, després que l'any passat no se celebrés per la situació sanitària. La mostra ha comptat amb 35 expositors vinguts d'arreu de les comarques de l'Ebre, Tarragona, Lleida, Barcelona, el País Valencià i la Franja de Ponent. En gran part, els brocanters han fet una valoració molt positiva de la fira i s'han mostrat il·lusionats de poder-hi tornar. Per mi m'ha anat de meravella, molt bé. La gent ha passat la justa, passa gent d'aquells que això també ho tinc, els meus pares també ho teníem, aquesta gent que passa temps, però en global ha sigut bona. No esperàvem tampoc que vingués tanta gent i bueno, estem contents, nosaltres estem contents. Clar que sempre hi té que dir molt el producte que un porta, i nosaltres el producte que portem realment tot és anglès i alemany. I almenys doncs, et distingeixes una miqueta i encara ens defensem i funciona. Estem contents. En aquesta edició, l'organització de la fira ha pres un seguit de mesures per respectar les normes marcades pel Procicat, com establir una persona a la porta que ha controlat el nombre de visitants i marcar un circuit d'un sol sentit. Per evitar aglomeracions, no s'ha celebrat la tradicional subhasta de lots d'antiguitats. La Fira Móranovenca s'ha convertit en una de les trobades més importants del sector al territori ebrenc i ofereix al visitant 1.000 metres quadrats d'objectes a la venda.